El rival de la tercera jornada de la penya és el Dreamland Gran Canària. Actualment porten un balanç d'una victòria, una derrota. La temporada passada es van enfrontar a l'Olímpic a la jornada 17, amb victòria visitant, 75-91. Balcerowski 18 punts i Surna 15 punts van ser els millors visitants, Calgai 14 punts i Parra 11 punts i 10 rebots els millors locals. El 3 de 16 en triples va condemnar l'equip de Carles Duran. Precisament Duran no ha guanyat mai a Lakovic, l'eslovè li porta un 0 de 4 en els enfrontaments directes, 3 sent entrenador del Gran Canària. Aquest any el Gran Canària té jugadors nous sobretot a la parcel·la interior. Isanhab, Ben Lammers i Pierre Pelos són 3 interiors que supliran Diop, Balcerowski i English. Per suplir els tirs de Benite han aportat a Landensberg, que va ser un gran anotador en la primera jornada. Venen de perdre de forma clara contra el Girona i això pot ser un estímul per la penya i també un incentiu pel Gran Canària. Actualment, 16,5 pèrdues per partit i menys d'un 30% en triples d'encert fa que el Gran Canària sigui un rival bastant irregular. A més, encaixen 90 punts per partit i tenen molt poca capacitat anotadora en els seus interiors. Per contra, anoten molt bé des de la banda dreta de l'atac, un dels punts dèbils del Joventut, tenen gran capacitat d'intimidació i saben moure molt bé els jugadors per defensar les línies de passada. La penya hauria d'aprofitar la presència d'Onuaku, Brosianski i Tomic, que haurien de ser superiors, i sobretot el moment de forma d'Andrius i Feliz, dos jugadors que es acostumen a notar precisament per la zona més feble, la banda esquerra de la defensa canària. La penya ha de millorar el percentatge en triples, ha de seguir agafant rebots ofensius, que actualment és un dels millors equips de la lliga en rebot ofensiu, i fer millors rotacions, evitar els alts i baixos i assumir el segon partit a casa ha de caure sí o sí de la banda verd i negra.